Què et passa, fora cotxe? Què? Què et passa, fora cotxe? Volem saber què passa a Foro Cotxes. Com cada dia aquí a la segona hora tenim una cita amb el Fòrum dels Fòrums i tot el que es cou en aquest lloc tan estrany a la parca real, perquè el món és així, el món és com Foro Cotxes. Sí, el món és Foro Cotxes. Sense anar més lluny, Foro Cotxes és el món, també, no? Al mateix temps, és una cosa que ens explicaven a la facultat, ara no me'n recordo què era exactament. No que parléssim de Foro Cotxes, no em malinterpreteu. No, i ara, per favor. És com una cosa que el tot és la part del món, equival a les seves parts, no sé, és una cosa molt complexa. Parts prototo, no? És prototo, sí que era algú de toto. Parts intertoto. Era una cosa així. Coses molt interessants avui a Foro Cotxes, nois. Molt de testimoni personal, no? Per exemple, mireu, sabeu aquella sèrie de temes que surten de tant en tant, bueno, surten cada dia a Foro Cotxes, acabant en i contesto preguntes? Sí, home, gent que fa coses rares, sí. I contesto preguntes, home, no? Hi havia un senyor que va dir que estava al vàter i contesto preguntes. Sí, estoy cagando, Exacte. Estoy cagando, no estava arreglant una cisterna, no? Estoy cagando y contesto preguntes. Era molt específic tot plegat, com si algú tingués algun dubte, no? ¿Cómo se hace esto, Doncs avui un tio diu: le entregué un coche a Cristiano Ronaldo y contesto preguntas. Compte amb això. Home, tenen moltes preguntes al cap, Sí. Però escolta, que el tio, que és cert, que el tio treballa en un concessionari de cotxes de super mega luxe, i en Cristiano Ronaldo li va encarregar un cotxe i el tio li van aportar. Que en pensava que no fos allò, que tu vas amb el teu cotxe pel carrer, et trobes a Cristiano Ronaldo i dius, entrega-me tu cotxe, i tu li dones, saps? A mi m'ho fa el Messi, jo li dono el meu cotxe. Em para per aquí la Gran Via, em diu, escolta, dame tu cotxe. Sí. Entrega-me su cotxe, soy Leo Messi. Home, li has de donar. O sigui, home, si en un policia d'incògnit, tu li donaries, no, en principi? Home, sí, si et diuen que... Bájese del cotxe, que necesito ir! No, sí! Igual que si et diuen, si para un cotxe davant, no hay tiempo para explicaciones, sube al cotxe. Oi que siga ese taxi. Siga ese taxi, que normalment poses un taxi i dius siga ese cotxe. Siga ese taxi. Poses un cotxe i dius siga ese taxi. Clar, a veure què passa. Home, tens més possibilitats que el segueixi, perquè si tu li dius un taxista siga ese cotxe, et diu que te'n vagi a prendre pel cul, Però directament, No ho he provat, però... Ostres, un dia podríem fer un treball. Un treball de camp d'en Xavi pujant a un taxi dient siga ese cotxe. A veure què diu el taxista. Sisplau. Home, suposo que anirà encantadíssim. Home, jo crec que sí, però potser et pregunta qui va dins, no? I llavors ja entra la màgia de la mentida, no? Vale. I puja, que és... Això ho hem vist moltes vegades a les pel·lícules, però comprovar si a la vida real tu pots pujar un taxi i dir siga ese cotxe. A veure què diu. A veure quan triguen a reaccionar el taxista. No. I una mierda. Segurament passa així. Bé, moltes preguntes. La veritat és que era un usuari seriós que treballa en un concessionari i ha respost molt a totes les preguntes. Un cotxàs de 400.000 euros li va portant en Cristiano, una cosa increïble. I un usuari li fa la pregunta que m'ha semblat més interessant, que és: en vez de cenicero llevaba un kit de gomina. Seria preciós de veure això, que poguessis pentinar tal qual a dins del cotxe. Si és un cotxe de luxe, hauria de poder ser, no? Home, sí, hauria. De tot. Hauria. La bar, hi hauria d'haver farmaciola, NFC... Sí, senyor, amb... L'únic que amb la gomina has de vigilar, perquè després et quedes enganxifós i deixes el volant allà. Quin fàstic. Bueno, deu anar amb paper de film o alguna cosa, és per després, no? O algú que et neteja. Pel preu que val el cotxe, hauria d'anar amb una persona al costat que et netegés. Dins de la guantera, un senyor que et neteja la mà quan t'has posat la gomina, Sí, senyor. Sí, són els cotxes de luxe, amics. No ho sabeu, vosaltres, en Xavi, sí. Sí, home, tenen aquells assecadors, sabeu? Aquells assecadors que poses les mans tesa? Sí. Surtot d'aire. El Dyson Airblade. Sí, senyor, això hi és, els cotxes. Mira, l'altre dia parlàvem de què passava si no ficaves la mà, sinó una altra part del cos. Sí, l'altre dia vam estar parlant molta estona amb el Jair. Què passaria? Si seria plaent o ens faria mal. Perdó. Estem parlant dels peus després de la manicura. Clar, evidentment, com un massatge de petició. Clar. Bé, no ho provarem per si de cas. Perquè el cap no hi cap. Ho heu provat. Home, has de ser un cap petit. És un cap molt petit. Molt, molt petit. Sí, un bebé. Però no ho feu, No. Com tampoc feu el que fan en aquest tema que ha obert el World Foro Cotxes aquest matí, que es titula Linxen i quemen vivo a un alcalde en Guatemala. No, home. Horrorós, amb fotografies i tot, espantós, Per sort, un usuari ha entrat i ha dit... Esto no. Son sus costumbres y hay que respetarlas. No.
Molt malament riure aquestes coses, eh? No, no. Ja sabem que és de nervis. Aplaudint i tot. És riure de nervis. Un aplaudiment de nervis, també. Aquí no li ha agafat un atac de riure quan t'expliquen una desgràcia. Molta gent que és així. Molta gent. Molta gent. També el riure. Sí, a vegades és tan desgràcia que dius, el tio està exagerant. Ho està exagerant i he de riure, no? I clar, és aquell moment que ell no riu, no? Ostres, que difícil que és tenir amics a vegades i o conèixer persones que t'expliquen desgràcies. Això és horrorós. És horrorós. Com també és horrorós un tema de Forocotxes, mireu que bé ho he lligat, però sempre serveix, no?, per lligar-ho. Sí, sí. Jo és que no tinc ni idea de lligar temes, no, però aquest m'ha... Ha semblat d'Antena 3, eh? Ha semblat d'Antena 3, mireu. De tan bé que has lligat una cosa amb l'altra. És una cosa insuportable del periodisme, això de lligar temes. Però bé, algú ha escrit: estoy en el tren y tengo una tía buena al lado. Que tots ens ha passat, home, no? Va, això passa cada dia, al tren i a l'autobús. Cada dia a l'autobús, al metro no tant, perquè hi ha gent molt lletja. Ja. Però la, és el tren i l'autobús, sí, cada dia podries trobar la dona o l'home sí, de la senyor, teva vida. Sí, senyor, el tombús passa sovint. El tombús no existeix, Xavier. Sí, no existeix. És que Badalona no arriba. Que ja no existeix. És el tombús, que tenim lamparetes i tot. Sí. Les lamparetes estan perquè no puguis molestar l'altra persona. Ai, sí, és veritat. Eh? No el deixis sec amb una bombeta de 40 watts, eh? Però quan s'aixequen veus que també està estupenda, com aquesta noia de Forocotxes. Doncs això, bé, el que passa és que els comentaris són tan terribles que ni els llegeixo, em sap greu. Què dius? No n'hi ha, sí, sí. No ha ni un que no se salva censurable? Cap, no se salva cap, eh? Imagineu si són poc censurables que en el seu lloc he seleccionat un altre tema que es titula Pablo Iglesias usa la coleta para taparse la chepa. I escolta, el tio, que ja sap de quin passi en el Forocotxes, ha posat 4 o 5 fotos per il·lustrar i Pablo Iglesias és geperut. Sí, sí, és veritat. I si no us havíeu fixat, fixeu-vos-hi a partir d'ara, que aquest senyor, que podria ser el proper president d'Espanya, és geperut. És que des que el vam conèixer fins ara, sí, el nano, o sigui, ha anat com... Se li ha anat baixant, sí, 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 com el cap, sí, del cos, no? S'està quedant com en Manolito Pozzi. Però cada dia més, eh? Està fent un efecte flexo en les últimes vèrtebres. Acabarà com en Cuato, de Desafío Total, ell mateix, eh? No tinguent un cap a dalt i un cap a baix. Li acabarà baixant el cap fins al melic. T'has fixat que és més ample de coll que de cap? I deixem-ho aquí, perquè l'únic comentari que es podia salvar de què... Quan acabi de llegir-ho, Víctor, tira la sintonia, canviant de tema, si ningú s'adonarà que ho he llegit. Que digui això i marxem, jo no dic... Pablo Iglesias usa la coleta per tapar-se la xepa, doncs algú ha respost. El chupar pollas en la universidad es lo que hace. ¿Qué pasa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.